Som-hi. Últim anunci de l'any al Nois, patrocina l'independència per de un Catalunya. 2023 amb la sabeta, I molt napalí. I molt napalí. Napalós. Va, vinga. A veure. Grau, tu avises, 15 segons. Això està a punt. Jo tindré un problema amb Hòstia, agafar les sembla de de box, sincerament. No patiu que sentirem el tirin. Sembla de box, tan verd. Ojito! Això és el tirin. Grau, tu avisa, que jo no ho sé, això. Això els quarts. Quarts de Nepal, Els quarts. són una mica raros. Els quarts de Nepal. Els quarts. I ara, ojo! Una! Està dura. Dues! Tres! Quatre! Cinc! Sis! Set! Vuit! No! 10! 11! Ojo! 12! Uep! Bon any, napalencs i napalenques! Bon 2023! A veure, sona! Quina guapada, Adri, com estàs? Bon any! Bon! Quin riure. En Jordi està mort, tio. És que les olives... Les olives d'en Jordi tenien pinyol, tio. Adrià, ets un exagerat. S'ha de està dir, que boníssima. tenien pinyol. Ha estat molt bé. Ha estat molt bé. Jordi, Tiri. com ha anat, Oriol, com ha anat les Estic sentadilles? pensant, però que m'estava rient de l'Adrià. És que l'Adrià ara mateix va escopir tota la truita de patates. Jo he tingut problema perquè, en plan... No els podies agafar. Em va anar superprofund aquest got. Uau. Aquest got de la fira d'intercanvi de mieres és molt profund i m'ha gustat arribar-hi perquè tinc una petita més. I a sobre tenen pinyol, tio. Gent, bon any, Bon any. Déu-n'hi-do. Bon any, guapos. Bon any Hòstia, 2023. m'imagino ara en Kilian Jornet com deu estar. Ara, celebrant-ho. no. Ara en Kilian Jornet està... Bueno, Està eufòric. ha pujat a l'Everest de cop. Ja ha baixat. Vaig a dir bon any pel grup de la família. Bé, home, aprofita, ara que pots. Bueno, millor no perquè em tractaran Va, de loco. esperem a l'Adri que torni, que recuperi. Pensen que ja és borratxo a aquestes hores.